És evident que les paraules, que és una realitat, el que comentes, tenen com un cert toc pejoratiu. Quan un que ha tingut l'oportunitat de veure-ho des del punt de vista del que contracta o del que contacta, millor dit, amb el periodista per fer-lo venir i explicar les excel·lències d'una destinació, no tan sols no es veu com una, diguéssim, una prostitució del sector, sinó que és una de les principals eines de promoció que tenen tots els organismes de promoció del món mundial que es fan i que es desfan, perquè seria absolutament impossible implementar marques, parlar de diferenciació, explicar lo maco, lo lleig, bueno, lo lleig no, lo maco, lo més maco, etc. L'oferta que es té d'una destinació, si no fos pel vehicle, per la pluma que moltes vegades aquests periodistes aporten. Frases com en un marco incomparable de belleza singular, playas afrodisíaques i altres benevolències respecte a qualsevol destinació són les que formen part habitual de determinats reportatges de la premsa envers el turisme. Seguim amb el nostre debat en el que ens havíem posicionat amb la benevolència amb la que determinats periodistes poden tractar la informació turística. Deixem a una banda la que és estrictament econòmica, que penso que hauria d'estar centrada bàsicament en el que és l'hoteleria i l'aviació. Enric, el que són reportatges sobre turisme, penses que són excessivament benèvols i que no són crítics amb una destinació, bé perquè el periodista hagi viatjat fins a la destinació o bé perquè hi hagi un compromís publicitari al darrere? Hi ha un diari d'àmbit estatal que tenen una norma que és que no es deixen convidar per cap govern, per cap administració, per cap organisme, i si els interessa el viatge que els ofereixes, ells s'ho paguen i ells hi van. Això els dona la llibertat després de poder escriure de la manera més crítica possible, sense tenir cap problema de consciència. El mal de tot això està aquí. És a dir, no trobem, per regla general, informacions crítiques sobre destinacions. En general, en el turisme, quan es parla d'una destinació o d'un producte, no hi ha un esperit crític, és simplement una mica, diguem-ne, ecos de societat. Expliquem el que hi ha, el bonic que és, les coses que la gent que pot veure, que això és un tipus d'informació que jo trobo que està molt bé en aquestes pàgines, diguem-ne, potser més de lleure, més de societat. Però la veritat és que encara és hora que algú expliqui que ha fet un viatge i que s'ha trobat que en aquella ciutat no hi ha bones indicacions turístiques o que en aquella ciutat el grau de contaminació és molt alt. Això, per regla general, no s'explica. Han hagut alguns intents, com em sembla que era, no sé si no recordo malament, el suplement del País, que hi havia una crítica d'hotels. Com hi ha crítica gastronòmica, o com l'ABC fa crítica o recensions de misses. Però amb un esperit crític i com ha de ser un esperit periodístic per informar a la gent amb una certa objectivitat. I això és una mica el que es perd. I el pecat d'origen és estar convidats i llavors un moralment li sap greu, et conviden, et porten, et tracten a cos de rei i després costa una mica. Llavors potser aquest és el mal de base. Alfons? Sí, jo estic totalment d'acord amb això. Però no estic d'acord amb el tema que tu has deixat de banda del tema econòmic. Jo fa uns quants anys era més optimista i pensava, home, si fa 15 anys no hi havia diaris econòmics i ara n'hi ha, potser d'aquí 15 anys hi haurà diaris que parlin de turisme. Jo penso que el turisme com a sector, com a importància del sector, realment no està ben tractat. Sí que surten algunes coses, algunes notícies, algunes cosetes de les pàgines d'economia, però penso que el sector donaria molt més perquè hi hagués més informació. És a dir, no hi ha ni un diari que tingui una secció de turisme pensada no per vendre destinacions, sinó pensada per vendre el sector, amb les problemàtiques, que n'hi ha moltes del sector. Però aquí també ens hauríem de mirar una mica els ulls nostres, és a dir, per què no hi ha aquesta informació? Moltes vegades és que a la pròpia empresa turística no li interessa. Ni li interessa explicar coses, ni li interessa donar més dades, ni li interessa explicar projectes. És a dir, que tot això queda bastant difuminat. També podríem parlar de gremis, associacions, tot el que fa referència a la indústria turística. I després no hem de deixar de banda... I de quina és la comunicació
que el sector facilita els mitjans. Correcte, això és veritat. I després hi ha un altre problema, i és que el turisme, ens agradi o no, és transversal. És a dir, hi ha moltes coses que afecten el turisme. Si tu fas una carretera, afecta el turisme. Si fas un parc nacional o un parc natural, afecta el turisme. És a dir, que el ser transversal també fa que la informació estigui més difuminada. No sé, jo crec que ens hauríem de preguntar cap a qui va dirigida aquesta informació, si cap al sector o cap al públic. Els interessos que pot tenir un hoteler o un director general o un gerent no són els mateixos que pot tenir un usuari, un viatger. Llavors, potser de vegades es mou entre aquests dos àmbits, la informació, i cadascú, en funció del lloc on està, va llegir o va buscar determinada informació. És probable que a un viatger, un consumidor final, no li interessi els números d'una companyia, però sí que li interessa que li expliquin les novetats hoteleres que pot haver a una ciutat com Barcelona o els nous parcs temàtics que s'han obert a Catalunya. Jo crec que és molt difícil trobar aquest equilibri també. Per això hi ha determinats mitjans. Hi ha premsa dirigida al sector turístic, hi ha guies de viatges, algunes més crítiques que altres. Sí que és veritat que hi ha alguna guia on en principi el periodista ha anat als llocs i té una visió molt més personal dels establiments i de les destinacions, i també hi ha aquelles revistes amb una periodicitat mensual o bimestral que senzillament fan un aparador de llocs on la gent pot anar una mica en funció de l'època de l'any. Jo crec que ens hem de felicitar perquè hi ha molt on triar i cadascú pot anar a buscar allò que més li interessi. En aquest punt jo crec que això és bo. A mi m'agrada, perdona, Jordi, a mi m'agrada la diferenciació que ha fet la Carme, però a mi em fa l'efecte que la gent encara no té encara per triar. És a dir, si nosaltres anem a França i veiem un quiosc francès, de cara al consumidor, de cara al viatger, el nombre de revistes i revistes especialitzades, per exemple, només